Hòstia, xiquet. Hòstia. No m'ha estranyat. Que malo. Què te passa, Juanín? Hola, malo. Olvid. Va bien de comprarme la plaza de... Rafa. Va bien de comprarme la plaza de... Ara. El campió encara fora la camioneta. Ahí està. Seguimos un poquet. Passa-li el bolet. Podria fer exercicis com un canyissari. Ja. Es bota la falta I gol. i Copalo se la traga. Ui. Hòstia, Copalo. Copalo la salva amb una magistrada mà que tria d'última hora. El xiquet, corre la banda, el xiquet! Ui. Tu, Willy. Esperant el córner, que bota el número 7. El bota, el Will rebata i Copalo l'agarra. Primera intervenció de Copalo en tot el partit. Encara, xuta. Vale, Willy. Vale, ya que tira. I la puta vespa. Alinea la barrera i pita. Bota maquineta a la falta, a gol, per baix i la para porta sense problemes. Oh, bo, Pep, bo. El gat, el baló als peus. Atranqui Raban que s'endú el baló. Busca el rival. Agacha per el palo, Puyito el segon, el bota, Copalo l'agarra. Que seguretat, senyores. Un porter de categoria. Va Willy per ell, la centra, el 10 i Copalo que no ha pogut fer res per al remat del 10 per salvar l'empat de l'equip contrari. 1-1. L'última hora, i el general entra a Sepieta. Entra a Sepieta al mig del camp. Rafael guanya. Sí, Raül, què t'ha paregut la primera part? La primera part ha estat prou igualada. Hem dominat un poc més nosaltres, hem marcat un golet i hem molt empatat. I ho ha fet fatal. I l'equip en general? L'equip en general prou bé. Falta un poquet. És la segona part, quan acabem de tocar el baló i jugar de disfrutar-se. Molt bé. Senyor Pasqual, com has vist l'equip? Havia estat molt fort, però com foren altres parts de minuts, anava baixant el ritme, fins que ha arribat l'empat. I què creus que vas aportar esta segona part? Ahir la banda esquerreta. Portaré velocitat i tècnica, que és el que fa falta a l'equip. A veure si aconseguim remuntar el partit. Molt bé. Va, Sergio. Pues ahí no vaig dir... Gol! Sí. Però un bambo. Vale, 1-2. Bé, Jalmi, bé! Pablo, ve, caguen Déu! Mira que! Pega! Pega-li, me caguen Déu! Mira! Vale, Maki! Gol, Maki, gol! Se nota que no estem matos. Nota la pressió que ha fet. No t'han cansat nosaltres o què? Molt bé. Pega! Me caguen Déu! Molt bé. Molt bona, Juanra! Diu. Jo puc que caguen, si fa poc que me'n vaig a casa ja. No em vol fer. Lo hace para no quedar mal, ¿eh? Creo que están de piti. Eso que al final...
Va, però com està la falta? Això la falta, una meravella. Això ha sigut un xurro. No, el xurro res. Como caeta. Va. On tenia que anar? Bon mambo. Vamos. Però contra la segona part. Ja no va riure per metre. Està clar, no va riure. Va rient Pepe, cabrón. Desdoblament. Mira com corre la banda,